Des de l'UGT de Catalunya creiem que, aprofitant que l'àrea metropolitana està plantejant el concurs públic per fer el B5, creiem que les administracions han de demostrar que es pot fer política d'ocupació i que es pot fer política industrial. I, per tant, proposem a l'àrea metropolitana que en el concurs públic a l'hora d'adjudicar el B5 sigui prioritari que la bicicleta estigui produïda a Catalunya, ja que hi ha indústria de la bicicleta a Catalunya, que el software també sigui produït a Catalunya i que tot el sistema. Per què? Perquè la bicicleta, evidentment, serà una bicicleta de qualitat, però perquè al mateix temps estem generant ocupació. En el cas del B5 de Barcelona venen de la Xina les bicicletes i la qualitat és la que és, no? Molt millorable. Per tant, considerem que aquesta proposta nosaltres la plantejarem a l'àrea metropolitana i exigirem que sigui així. Les administracions diuen que tenim crisi, que sí, què fan, què no fan, doncs ara tenen una manera de demostrar que es pot crear ocupació i al mateix temps crear ocupació amb un mitjà de transport que és sostenible. La bicicleta té la sostenibilitat i també creiem que cal aprofitar per introduir elements de mobilitat laboral en la proposta i, per tant, això vol dir que la gent pugui anar en bicicleta als polígons industrials, sempre i quan siguin polígons que estiguin, evidentment, enganxats a les ciutats i que a l'àrea metropolitana tenim moltes ciutats que això és possible, és a dir, que no només quedi reduït el B5 al centre de les ciutats. Per tant, des de l'UGT, al setembre treballarem en aquest sentit.